ara estàvem a la darrera diapositiva d'aquest primer enigma, que era protegir-nos, i el que hem de fer aquí és situar el codi QR que acabem d'aconseguir fent el cadenat virtual. Per tant, anirem a imatge, jo me l'he pujat fa un moment i el poso en el seu lloc. Aquí el faig un palet més gran i hauríem de posar aquí un títol, però perquè es vegi bé haurem d'agafar un requadre i posar-lo i llavors podem posar aquí dalt així una mica i diem protegint-nos, diem ja portes la, has aconseguit o podem dir has d'aconseguir la protecció per seguir endavant amb aquest escape room, per exemple. Va? Posem el títol aquí, aquest d'aquí ja podem llançar, que no cal, i aquest d'aquí li baixarem també la mida de la lletra del text, que no cal que sigui tan gran. Li podem posar 24, per exemple, i posem aconseguiràs protegir-te. I continuar. Continuar. El joc. El joc. Aquí hauríem de dir que escaneja el codi QR. I posa els nombres i o lletres de les proves o enigmes. D'acord, ho afegim així, jo crec que quedaria millor en blanc el títol. Ja sabeu que per canviar el color faig això i me'n vaig aquí i li poso el blanc. I ja ho tindríem. I això el que faré és reduir-ho de mida, així. Potser estaria bé tenir-ho així més gran. Així. A veure, així quedarà més xulo. Vale. Les enigmes, sí. Jo crec que així queda més bonic. Heu de mirar també una mica l'estètica, eh? Heu de cuidar-ho una miqueta. D'acord. Aconseguiràs protegir-te i continuar el joc. Escaneja el codi QR i posa els nombres i les lletres de les proves o enigmes. Llavors ja els hi estem explicant què han de fer i aquí. I a partir d'aquí, què tens estem posar també? Doncs necessitarem posar també la caseta aquella. Per tant, és un element interactiu. La teníem per aquí. L'amagarem en un altre lloc perquè no sempre estigui en el mateix lloc. Jo què sé, la podem posar aquí mateix, aquí sota. La farem una miqueta més gran. Així. I farem com sempre, primer farem que estigui amagada, l'entrada cap i el ratolí per sobre apareixerà, això per una banda, i després per l'altra seria que això, a quina pàgina creieu que ha d'anar? Doncs no sé si ho heu dit, però a la pàgina 2. Per què a la pàgina 2? Doncs perquè, com que aquest és el primer enigma, anem a aconseguir i a començar el segon.
D'acord? La segona missió. Guardem. I ara ho podem comprovar que tot vagi i tot funcioni. Per exemple, el que sí que funciona, veieu, és això. I si ara clico, ens n'ha d'anar a aquella pàgina. Molt bé, prova aconseguida. Sí, perquè llavors haurem de fer tot el mateix per a la missió 2. Ho heu vist clar, nois i noies? Fins aquí. I llavors ara què hauríem de fer? Doncs ara mireu quantes diapositives hem fet per un enigma. O sigui, estàvem en aquí, a la primera missió de protegir-nos. I hem fet una imatge i una diapositiva per posar els dos que seran a les dues proves, d'acord? Que són aquestes dues. Una altra que és una de les proves i una altra que és la segona prova. I per últim, aquí, el codi QR, que és on han d'anar els codis que han tret de les dues proves anteriors. Aquestes quatre diapositives les heu de fer per cadascun d'aquestes missions. O sigui, d'aquí, la missió Cerquem, haureu de fer quatre diapositives, canviant les fotografies i canviant els enigmes, evidentment. La missió 3, el mateix. I la missió 4, que és la darrera, penso que en la mateixa imatge, tal com ho teníem. El de la ISS, us recordo que a la darrera imatge, en aquí teníem els enigmes i al mateix temps teníem el codi. Per tant, aquesta darrera missió només caldrà una diapositiva. Però si mireu aquest que teníem de la ISS que vau fer, tenim la primera missió i tenim una, dues, tres i quatre, acabem amb el codi QR. Per la segona missió comença aquí i tenim un, dos i tres més, vale? Recordeu que sempre hi ha quatre i que la primera són els ulls o els elements interactius que us porten amb una imatge d'un enigma a l'altre. La tercera és el codi QR. Ho veieu clar? Si voleu, ho puc especificar amb un document o així perquè us en recordeu. D'acord? Doncs amb això ja és tot. Amb això ja podeu fer el vostre.